Més qüestions. Sitges vol posar en marxa comunitats energètiques per transitar cap a formes de consum d'energies renovables. Per fer-ho, l'Ajuntament ha instal·lat plaques solars a tres edificis municipals que serviran per abastir a unes 130 famílies. A hores d'ara s'estan redactant les bases de la convocatòria per poder-les obrir a la ciutadania. Els terrats de l'edifici del casal de la gent gran Joan Maragall de Sitges, el de la llar d'infants del Cercolet i les dependències municipals de les Proelles tenen ja instal·lades plaques solars per posar en marxa comunitats energètiques que abasteixin energia a uns 130 habitatges de Sitges. La idea també és posar-ne a l'escola Esteve Barratxina i al pavelló de Pinsbens. L'objectiu de l'Ajuntament sitgetà és democratitzar l'accés a l'energia sostenible, ja que entén que no tota la població pot instal·lar fotovoltaiques a casa. Es calcula que cada família s'estalviarà a l'any entre 120 i 230 euros. Podran formar part de la comunitat energètica durant 2 anys, prorrogables 2 més. Així mateix, el consistori vetllarà perquè es faci un bon aprofitament de l'energia. Aquest seguiment va també d'assessorament a les persones per canvi d'hàbits, doncs, el típic, no? Pues, si tens una rentadora programable, programa-la a les hores on es produeix més energia. El que no ens interessa o el que no veiem, no veiem real i que no ens encaixa en les idees que portem és que tot el que es produeixi s'injecti a xarxa i t'ho pagui l'empresa distribuïdora al preu que tinguis pactat. No? Això és el que no volem. Per tant, hi ha tot un acompanyament durant els 4 anys per ajudar la gent als canvis d'hàbits i a recomanacions, doncs, perquè aquesta energia produïda sigui la que es consumeix. Aquestes comunitats energètiques van adreçades a tota la població que estigui en un radi de no més de 2 quilòmetres de les plaques. A més, només hauran de pagar una taxa de 50 euros anuals per cobrir les despeses de manteniment. D'altra banda, però també es destinaran places a persones en situació de vulnerabilitat energètica que no hauran de pagar aquesta taxa. L'Ajuntament sitgetà està redactant les bases de la convocatòria i una ordenança que reguli els preus per poder obrir un concurs públic per adherir-se en els mesos vinents.